Marc Castells defensa Camorera i afirma que el sòl industrial és la riquesa i el futur de la Conca. La Torre de Claramunt i Vilanova del Camí signen crèdits amb la Diputació de Barcelona. L'enderroc de l'antic Hospital d'Igualada donarà pas a la construcció del Campus Salut. Marc Castells ha aprofitat la recepció de la Unió Empresarial de l'Anoia que realitza cada Nadal amb empresaris de la comarca per defensar la construcció del polígon de Camorera. Castells ho ha fet a les portes de conèixer el Pla Director Urbanístic per l'activitat econòmica de la Conca d'Òdena que la Generalitat de Catalunya ha de presentar dijous. Doncs els alcaldes de la Mancomunitat de la Conca d'Òdena doncs coneixerem ja el primer document i per tant s'obrirà ja el debat tan esperat per el Pla Director dels polígons d'activitat econòmica de la Conca d'Òdena. Sense polígons no hi ha futur. L'alcalde Igualadí ha destacat que el futur és esperançador si la comarca aconsegueix oferir sòl industrial de grans dimensions a grans empreses. El sòl industrial és per Castells la riquesa i el futur de la Conca d'Òdena. Que el sòl industrial és la riquesa, que el sòl industrial és el futur i que tenim l'enorme responsabilitat, fixeu-vos, el que estem decidint a partir de la setmana que ve, és el planejament de sòl industrial dels propers 25 anys. El que no surti amb aquest dibuix ja no sortirà més. I per tant tenim l'obligació de posar en valor aquesta tasca. Escolteu, si no surt bé, no serà per l'esforç primer que hi posarem nosaltres i que espero que també hi poseu vosaltres. A les crítiques que afirmen que amb aquest polígon es perd una gran zona natural de la comarca de l'Anoia i que han de primar primer els polígons construïts i buits, Castells ha animat a que es debati la situació. Ell ha afirmat que aquest nou polígon serà gran i competitiu i que a la comarca hi ha 17.000 hectàrees de bosc i 6.000 de conreus davant les gairebé 700 de sòl industrial. Al voltant d'Igualada, per tant, a la Conca d'Òdena, hi ha 17.000 hectàrees de bosc. N'hi ha 6.000 hectàrees de sòl agrícola, de camps de conreu, i n'hi ha només 653 de sòl industrial. Que algú m'expliqui com és que nosaltres podem dimitir de la nostra responsabilitat d'aconseguir que aquest sòl industrial estigui disponible perquè grans empreses que sabem del cert, i algun de vosaltres ara ho comentaven, m'explicàveu que havíeu llegit en un mitjà de comunicació d'abast estatal el fet que una gran empresa mundial doncs ha decidit ubicar-se a Alemanya, i jo penso, crec que ho podem compartir tots, que no ens podem permetre que això pugui passar. Dijous es coneixeran quines són les propostes del Pla Director Urbanístic per l'activitat econòmica de la Conca d'Òdena, fet per la Generalitat i que engloba tres grans zones estratègiques per la Conca d'Òdena. La presidenta de la Diputació de Barcelona, Núria Marín, i els representants bancaris han fet oficial la signatura de dos crèdits amb l'alcalde de la Torre de Claramunt, Jaume Riba, i amb l'alcaldessa de Vilanova del Camí, Noemi Trucharte. El crèdit de la Torre de Claramunt és de 255.000 euros, mentre que el del consistori vilanoví supera els 800.000 euros. La Diputació de Barcelona i el BBVA han signat aquest any un acord que permet impulsar el programa de crèdit local en el període 2019-2020. Es tracta d'un programa que permet reduir els costos dels préstecs de llarg termini destinats a noves inversions dels ajuntaments. Des de finals del mes passat s'han iniciat les obres d'enderroc de la part de l'edifici de l'antic Hospital d'Igualada que acollirà el futur Campus Salut, que estarà situat al costat del Fordy Health. La primera fase de les obres ja està finalitzant i a la mateixa illa s'hi edificarà també una residència d'estudiants. L'Ajuntament d'Igualada ha xifrat el cost de l'enderroc en uns 200.000 euros i d'aquesta manera el Consistori i la Universitat de Lleida volen seguir ampliant els equipaments d'estudis superiors a la ciutat. El Campus Salut englobarà els estudis sanitaris que es realitzen i que des d'aquest curs s'han traslladat de manera provisional a l'edifici renovat de la Teneria.